així ja està. Perfecte. Si se deixa. Espera. Aquí mateix. Perfecte, així està bé, no? I el micròfono te molesta molt? Està bé? No me molesta gens. No? No? Vale, un segonet. Perdona. Per favor. Hola, com estem? Sí? Em sentiu bé, és correcte. Així està bé, vale. On me vols? Aquí, per favor. Aquest bolis teu, perdó. Sí, hola, hola. No sé si es sent, no es sent. Unitat absoluta, això. Continuem endavant al canal PSI-PSOE seguint aquest 14è congrés del partit amb moltíssimes activitats que hem anat seguint, amb col·loquis, amb debats, hem parlat molt de política, però també volem parlar d'altres qüestions, volem parlar d'història, perquè en uns minuts presentarem un llibre, el presentarà el seu autor, que ens acompanya aquí al plató del canal PSI, que és en Manel Suárez i Salvà. Ell és professor i investigador d'una etapa de la nostra història sobre la qual encara hi hem de buscar una mica més. Ens presenta un llibre, un treball seu, que es titula Jaume García Obrador, la causa militar contra el president de la Diputació de Balears. Jaume García Obrador fou president de la Diputació de Balears quan va començar la guerra, va ser perseguit, va ser assassinat i aquesta figura, aquesta persona històrica represaliada, finalment va ser fill predilecte de Mallorca, així ho vam decidir l'any 2007, però encara hi ha coses que s'han d'investigar. Jo m'agradaria que en primer lloc el nostre convidat ens expliqués aquest interès en investigar la repressió a la Guerra Civil. És una pregunta interessant. Jo no tenia més curiositat o més interès de qualsevol altra persona a un moment determinat fins que l'any 2001, amb motiu que en el meu poble, jo som de Calvià, s'havia d'inaugurar la rehabilitació del Teatre de la Societat, vaig pensar que estaria bé fer una petita publicació explicant què significava aquest edifici. El meu primer contacte va ser quan vaig intentar cercar documentació i pràcticament no n'hi havia. És a dir, que va ser casual, podríem dir, pràcticament, no? Absolutament, perquè com que no hi havia documentació vaig començar a entrevistar persones majors. Se varen produir dos fets significatius. En el principi cap ni una volia parlar. Després sí. Però el segon fet significatiu és que, independentment del que jo els demanava, que era la societat, ells me parlaven de la repressió de la guerra civil en el meu poble. Tenien ganes de parlar, segurament. Crec que vaig acabar sent una mica un psicòleg
i ells tenien ganes de parlar. I a partir d'aquí se me va obrir una nova expectativa d'investigació que s'ha anat desenvolupant al llarg d'aquests 20 anys, ara que hi penso. Són molts els treballs que ha fet el nostre convidat. Jo m'agradaria, però, que ens expliqués amb més detall aquest llibre, aquest treball que presenta respecte a la figura de Jaume Garcia Obrador. Sí. El meu interès per Jaume Garcia Obrador prové d'una persona prou coneguda dins el partit, que és Cosme Bonat. Amb ell varen tenir moltes converses sobre la història, sobre la vida del que podríem dir que havia estat un dels grans ideòlegs i dirigents del Partit Socialista a les Illes i que havia caigut en l'oblit. O dins aquest oblit que provoca el silenci a força de no parlar-ne, mos han centrat històricament en reivindicar el llegat que va deixar Alexandre Jaume, Emili Darder, els 4 afusellats, Antoni Maria Qués, i oblidàrem una persona que per jo va ser cabdal a la història del socialisme durant el primer terç del segle XX. No oblidem que Jaume Garcia va ser president de l'UGT, va ser president de les Joventuts Socialistes, de l'Agrupació Socialista de Palma, i a més va ser dins el que llavors se deia Comitè Nacional del PSOE a Madrid i també representant de la UGT a dins Madrid. Per tant... Hi havia molt més a cercar que no els fets de la guerra. Efectivament. Què passa? Que a partir de l'interès en conèixer això va sorgir la causa judicial que seguiren contra ell. I que és el que surt en el llibre, i se pot veure com hi ha una persecució contra una persona que se veu obligada a viure amagat pràcticament 3 anys, a moments amb unes condicions deplorables, amagat a dins un pinar, menjant llaunes de tonyina i de sardines, fins que el 31 de desembre de 1938 el detenen. Estava condemnat a mort des del primer moment. El judici va ser una absoluta farsa. L'acusaren de totes les possibilitats que se'ls presentaven. N'hi ha una que dona un exemple, serveix com a exemple per Jaume Garcia, però per molts altres. A Jaume Garcia l'acusen que Lenin contactava amb ell. I tu dius, ostres, Lenin duia 21 anys mort. No hi ha el menor escrúpol en dir això. L'acusen d'això, de fer acopi d'armes, d'anar de putes, de no dur-se ben sa dona, això darrere era vera, i el seu defensor, davant tota aquesta llau d'acusacions, l'única ocurrència que va tenir per ajudar-lo va ser dir que era una persona ignorant, molt poc culta, perquè havia hagut de fer feina tota la seva vida i no havia pogut anar a escola. L'afusellaren l'agost de 1939, quan la Guerra Civil havia acabat ja a l'1 d'abril, és a dir, el maten ja fora de l'àmbit de la guerra. Per què? Perquè era una persona que havia estat perseguida des del 19 de juliol mateix fins que el capturen. Ha estat complicada fer aquesta investigació? Sí i no. Per què no? Perquè els repressors franquistes, quan duen una persona davant un tribunal militar que jutjaven civils, ho escrivien tot. Estaven revestits d'aquella impunitat que pensaven que els hi donaria la història, que a la causa judicial que obrin contra ell surt la narració de tot el que estan fent, de tot el que li fan. I a més tenim la sort que ell el feren declarar en múltiples ocasions i està recollida la seva declaració íntegra. En dona fe que ell l'exsigna. En els condemnats a mort, el moment que els hi comunicaven la sentència hores abans de matar-los. Ell allà se nega a signar-ho, però les altres l'exsigna. I me va permetre fer una narració exacta
des de dia 18 de juliol fins que l'executen, dirigit per les seves pròpies paraules. He dit que havia estat difícil perquè això llavors vas de contextualitzar tot i analitzar què havia passat abans, i això sí que és una recerca, llegia l'Obrero Balear, on va publicar-hi molt, de manera que jo crec que queda pendent, ho deia caure, una segona part d'aquest llibre, que és la seva vida. Molt bé, convidarem de moment a llegir aquesta primera part. Efectivament. Aquest llibre, Jaume García Obrador, La causa militar contra el president de la Diputació de Balears, que ens presentarà d'aquí una estoneta a Manel Suárez. Jo m'agradaria, ja que tenim aquí, que poguessis comentar, fer una valoració d'aquest avenç que hem donat amb els governs progressistes en Francina Armengol, amb aquestes dues lleis tan importants de fosses, de memòria històrica. Aquestes passes s'havien de donar, tenim ara en marxa un tercer pla de fosses. Tot això és molt important perquè hi ha una tasca de recuperació de memòria de persones que estan desaparegudes que encara no s'ha fet. Sí. Hi ha un argument que se diu sovint, que la pròpia presidenta l'ha dit, i jo l'entenc, però tot i que el comparteix, que té un punt injust cap a ella mateixa, que es dir que han fet tard. No és responsabilitat dels dirigents actuals i, em sap greu dir-ho així, dels dirigents actuals de l'esquerra, perquè la dreta no mou una mà amb una qüestió que és de pura humanitat, sinó que és responsabilitat d'aquells que des del principi de la democràcia han ostentat el poder i ho podrien haver executat sense cap problema. Per tant, ha arribat tard per culpa d'aquests. I hem de donar les gràcies als actuals dirigents perquè li han fet front. Això va començar amb el president antic, ho record perfectament perquè jo hi era. El president antic, a través de la consellera d'Afers Socials, que aleshores era Fina Santiago, va encarregar a l'Associació Memòria de Mallorca, de la qual jo n'era vicepresident, l'elaboració del mapa de fosses de Mallorca. Se'n va encarregar jo aquesta coordinació, se va entregar, ho dic perquè és exemplar, el mapa de fosses de Mallorca en dues fases. La primera fase se va entregar en el govern balear presidit per Francesc Antich i se va fer un acte descomunal d'explicació i d'informació, una cosa impressionant. La segona part la varen presentar quan governava un indigne com Bauzá, i he de dir l'adjectiu així, la gent que me coneix sap que som molt moderat. No ens va voler rebre. Ho vàrem haver d'entregar en el registre i fer una roda de premsa a un bar, sense cap participació del govern. No varen tenir resposta, absolutament a res. Per tant, al president antic, quan se li va presentar el mapa de fosses, se li va demanar que s'havia d'elaborar una llei de fosses, precisament per evitar el que preveien que podia passar. En aquest moments tenim una llei de fosses i una llei de memòria històrica. Crec que està fora de tot dubte l'enorme necessitat i utilitat que ha tingut fins en aquest moment. Gràcies a aquell mapa de fosses s'han obert moltes fosses i s'han recuperat molt de cossos, moltíssims. I encara que només se n'hagués recuperat un, ja hauria valgut la pena. Per què? Perquè això ha posat de manifest que aquí hi va haver una repressió, que eren simples assassinats, cal dir-ho així, eren assassinats i s'han fet evidents. És vera que hi ha un sector de la població que això no ho vol veure i me sap molt de greu perquè ells s'ho perden, però també contribueixen a que s'ho perdi una part de la societat espanyola. Tanca amb una anècdota. S'imagina qualcú que hagués passat a Alemanya si la Merkel va a una missa en honor de Hitler? Perquè aquí Pablo Casado ha anat a una missa per glorificar Franco. Dona una idea de com està la dreta en aquest país. Dona una idea de tot això al que hem de fer front, queda molta feina per fer. Sí. Gràcies per la que fas tu, Manel, que ara presentarà el seu llibre sobre aquest episodi, aquest personatge tan important de la nostra història. Sí.